Ja. Empiece nomás. Hola. Hola. Sí. Hem tornat! Hem Sí, hem tornat! tornat, saps? Vinga, va. Yo no, yo soy otro. Bueno, estem aquí en una nova sèrie. Sí, n'hem acabat l'altra, però teníem problemes amb el servidor. Ja estan solucionats ara. I Sí. hem actualitzat, per això no tenim shaders, toma, hòstia. Hem actualitzat, sí, això, l'1.5.1. Tu que és hardcore, no li fotis? Sí, se m'ha Colla. escapat. Vale, i farem una sèrie hardcore. És de nit, En Walter i jo per una banda. Font, fes de dia. Per què me fiques en creatiu? Perquè si no perdem corazones. Vale, Ah. d'acord. Bueno, I en Font i en Xavi per una altra banda. sí. Yeah, motherfucker. Ara Bàsicament. fica'ns en Espera, testo. hem quedat en teoria que no podem trobar-nos entre nosaltres. No, tenim una treva No. de 3 dies i Més a o menys. partir d'allà tot val, excepte creatiu. ¿Sabes? En sèrio perdeu el temps en robar-nos? No tindrem res. En Eh, tot cas, Ja, vosaltres. clar. I tu què saps que tindràs? Tampoc val allunyar-se molt d'on estem. Joder, o sigui, no te'n pots anar 2.000 blocs cap allà, perquè si no és una mica avorrit. Sí, clar, perquè me trobis i me robi, zorra. Joder, és que llavors quina gràcia té fer això? Vale, vale, va. Pues Tranquil, és el tonto del grup. Sí. te truco font. Vale, Sí, ara que fem les trucades i tal. Fica'ns en... d'esto. pues això, fica un altre cop de dia, treu-nos el creatiu i és ja hardcore, està. Aquest server és hardcore, aviso. Ja per... Pues, Sí. pels que no sàpiguen el que és el hardcore, el que passa és que quan un mor, el mapa desapareix totalment. No, bueno, no desapareix perquè és un server, però Bueno, se suposa que no pots tornar a entrar, però ja Però bueno, mirarem va, a no veure ens alguna enrotllem cosa. més. I font, fica'ns survival i jo gravo ja el meu i tu el teu, xeo. I torna a fer de dia. Vale, ja estem aquí nosaltres dos. Hola, I- ¿qué haces? ¿Yo? ¿Yo? Ja, Vale. Corre nomás. agafa fusta, agafa fusta. Parlarem en castellà, ja veràs. Sí, ja ho sé. Potser se'ns escapa alguna, així... Walter, ràpid una espasa i a pillar vaques abans de que es pillin aquests que estan aquí al costat. Que les Ui. he vist abans. Hop. Hop. Dame secreció. Hop. Vale, vale. Fes les espases, corre, corre, corre. Ah, fes-me una si pots o... Voy. Pots? Sí. Té. Bueno, m'he fet una altra, però és igual. Corre, corre, corre. Mira, mira, dale, dale, dale. Vale. Ja tenim algo de carn. Vale, tu vas a per aquesta. Muere! Corre. Mort, filla de puta! Ih! Dios, com s'ha escapat, tio. Jo... Que s'ha subido al árbol. LOL? Tú, Vale, vale. ¿no ha hecho la del pulpo? ¿Se ha escapado? Está ple de vacas, tío. Corre només. Oh, porcs Treu, també. la de fusta no treu una merda, tío. Ja, però joder, millor que mà. Toda mano. ¡Oh, cerdos! Sí, sí, sí. Pilla, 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 pilla. I like the pig. Aquí s'han quedat allà intentant agafar fusta. Sí, sí. No això puc agafar. Oh, una poma. Més carn. Hòstia, m'he quedat sense això, sí, ja. Tinc una altra. Ah, vale. On estàs? Ai, que me trolea el ratón. No te trobo! Darrere, Aquí. darrere. No, el ratón... La ruta del ratolí me va malament. Ai, bueno, da igual. Pues fes amb els números, tio, que per això està. Ja, però fa pal, tio. Joder. Hi ha més o queda vaca? Allà hi ha una, allà hi ha una. Espera, vaig per aquí dalt. Oh, una vaca. Boco, LOL! quiero sacarte la Aquí hi ha un huevo. Quiero sacarte la leche, vaca. I crec que hi ha aquí una cantera. Oh, yes. És una cantera o m'ho sembla? Me encanta. No sé, yo quiero ganarlos. Oh, Bueno, ya mira. saben que van a perder, pero bueno, es igual. ja. I ja quasi no tinc menjar, Tinc 3...
De... Sí, 3 molitos. litos? Sí. Me queden bastant encara. Vale, me veus? No, estic aquí. Sí, vale, me veus. Sí, sí. Necessito una mica més de fusta. Ens fem... Ai, Hola, tio. hola, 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 ¿cómo te vas? No, que te has cruzado. No tengo espada. Bien. Ah, per cert, em dic que durarien 20 minuts els episodis, més o menys. Hòstia, quina hora és? I 51. Aquí no n'he començat. Posa-li ahí 47 o així. No, Mesa de crafteo. Però que avisin Xevi i ja està, quan fossin 20 Ja. minuts. Pico. Vale. Joder, només un de carbó. Eso és. Vale, vaig agafar més fusta. Segurament ells aniran cap a les muntanyes, que els hi han agradat. Sí. Bueno, Vale. primer anem a establir-nos. Ja tenim per un... aprofitem les herramientes de la 1.5. Coño. Sí, lo de ficar ràpid els blocs a la mesa de crafteo. Hòstia, és veritat. A veure, vaig a provar-ho. I... Uf, Walter, com m'he deixa'm el primer bistec. Ahí. Té, tio, tinc carn. Oh. Sí. No, cuinada, tio, s'està aquí cuinant. Ah, fica-la. Vale, anem a seguir picant, no podem perdre temps. Encara que siguin uns mancos, els fulminarem. Pots fer una altra una espasa de pedra? Sí. Ara faig... Vaig a matar vaques, vaig a agafar un fusta. Ok. Fes-me un parell. Ara que agafo una mica de carn. Aquí i aquí. Vale, anem a seguir picant una mica. Ara és quan moro. Oh, Hòstia, no. tu èpic. Dios. He partido el GT en 4. Lol. Vaya lag. Sí, a veces me dan unos tirones, tío. Eso- Yo no te puedo hablar en catalán, tío, joder. Da igual, parlem en català. Aquí no... No me sale. A mi sí que em surt, joder. Ya, pero se'm fa molt raro. Ja. Fa estrany. ¿Entiendes? Ah, per cert, amb doble clic agafes tots els objectes d'un mateix tipus. Sí. Sí, ¿Desde cuándo? des de la 1.5. Ah, amigo. Joder, tengo un... Vale, tengo un delante. ¿Qué coño? Xevi i sus problemes. Sí, Mentals. I el seu ordinador tan bo. Sí, que costa 300 euros més que el meu. Ah, ja se n'estan, tio. Què vols? Què diu aquest? Tio, se n'estan. Estan A- cap a les muntanyes. Tenen Ja una- t'ho he dit. Aquests ja tenen problemes, vale. Tenen una mina al costat. No, don't worry. Nosaltres fem la mina nostra, la guai, saps quina, no? Sí. Alec Rules. És la més eficient, així que... Quiero vacas. Vale, Oh, joder. ¿Cuántas vacas? hi ha un huevo, tio. Tenim un huevo de la pell, ja. Joder, ¿cuánto tens de pell? 11. Jo 12. Per acabar de començar és molt. I 16 de carn, més tot de porc. Porc. T'has emportat carn? Sí, però ja me l'he menjat. I totes les molitos encara. Vale. I aquí al costat. No es pot fer TP, no? No, No és legal, no? no, millor que no. Pues com a perdi, No, tio, ens diem coordenades. cierto. Jo mentre no perdi la cantera aquesta de... No, ja se n'està. Tio, he vist una cova. Vale. Cap a l'altre costat de la cantera. I ja estic agafant fusta. Està ple de vaques. Ens hem de fer una casa abans de que arribi la nit, eh? Y si te traigo una vaca, le sacas la leche. Oh, mira, bolets dels marrons he vist variar.
Vinga, va. Vale. Podríem gravar 2 capítols, no? Si jo Sí. teniu 2. Si teniu temps per jugar-lo després. Sí, ja que tenim temps. Que després no trobarem temps a tota la setmana. Ja. Bueno, divendres no. Per què? Yo por la tarde suelo quedar. Ah, bueno. Hola. Hola. Por tu... Otra Otra vez. Nen. Que el nen té un problema mental. Oh, allà hi ha carbó. Carrega totes les vaques aquestes. Carbó de coc. Ferro! ¿Sí o no? Sí, aquí. Buah, per picar-lo. Aquí hi ha carbó més. No tinc cap pico jo, eh? Jo sí. Però està sota l'aigua, tio, és una putada. On estàs, tio? Aquí, al riu. Què coño? Mira, ja tenim 2 de ferro. Tenim carn per donar i per vendre. Sí, no perdem els cofres aquells de vista, On eh? estàs, tio? Estic aquí, al costat teu. T'he vist anar cap a riu amunt. Ah, vale, ja t'he vist. Vale, la mina està cap allà. Vale. No, però... O sigui, com ens fem la casa? Ens fem un bujero sota terra o què? Sí, no? És el més eficient. Sí. Hola, tu la puta, quanta... Oh, és que tenim tots Els els biomes. biomes. Ja. I quanta vaca, tio. Sí, tio. Oh, més carbó, bien. Carbó de coc. Oh, més ferro. Està en Xevi dintre? Sí. Dintre què, dels servers? Sí. Sí. Té una connexió de merda. Hem d'aprofitar les seves debilitats. No puedo verte. But I can feel you. Tio, no. Agafem cactus per fer trampes? Sí. S'està fent de nit? Posiblemente. Hauríem d'anar por ahí a resguardar-nos. Hòstia, veus, el que no tenim és... Per dormir. Ja no. No, però igualment, si ells no dormen, nosaltres tampoc. Ja. Ui, que m'afogo. El que hauríem de fer, tio, Què? és agafar fusta, agafar i anar ja a fer una mina i a quedar-nos a baix. Vale. Jo tinc fusta 25 i 12. Tinc No. dos diferents. Ah, hòstia, anem cap a la cantera i ens amaguem allà. No tenim, llana. On estàs, tio? Vaig cap a la cantera. Què canter? On treballa? Sí, perquè així... Aquí tenim el forn amb el menjar, tio. Ok. I què vols fer-te? El forat allà? Sí, no? O vols que t'aporti a la mina aquella? No, fem el forat aquí... O bueno, no sé. No, anem a la mina. I ja. Ràpid. Vine, corre. Vaig. Jo vull delante. Tu tira. Tira! Que es fa de nit! Hòstia, els esqueletons me fan puro. Creo que era por aquí. What? Sí, allà, veus el forat aquell? Vale, sí, el de la neu? Sí. Vale. Oh, com mola, és que... Creeper! Riu. Què? Creepers! Hòstia, se m'està a punt de trencar l'espasa. Tu, tio, Fuck! encara moriràs. More creepers. Oh! Què passa? Ovelles! 3, Oh, i zombis! 4. Cuidado. Ja. Hòstia, lag. Mátalo. On anava el zombi? Se m'ha trencat l'espasa. Merda. Bueno, me l'he matat. Va, anem a entrar a la mina, tu, que no vull morir. Walter, que tinc 4 de llana i veig 2 més. Pues mata'ls perquè jo no tinc espasa i vaig amb les mans Vaig. pelades. Ula, tu, la Matar d'ovelles ja, que... Aquí hi ha com 18 ovelles o algo així. Que se me sale la sangre y todo. Vale, ja tinc 6.
Tio, ayúdame. Que yo no llevo espada. Vale, anem a la cova. Hòstia, un esqueleto, corre. Anem a la cova. Vale, tens antorxes? No, però primer faré això. Sí, millor. Ja està, no crec que passi. Ja, coi, però... Vale, aquí i aquí. Per allà no passen, vale. Això anem a fer una base aquí primer. Això em fa por. Espera, ara faig... 8 antorxes, justet. No hi ha zombi de moment. Potser no veieu... Potser no veieu gaire, però... Ara. És que és... Vale, anem a fer... Its. El que podem fer és, perquè si passen per aquí a l'entrada, veuran que hem entrat. Ja, Agafem stone, agafem cobblestone, la cremem i fiquem stone. Vale? vols dir que ho veuran, que em passa per aquí? No, després ho fem ja quan tinguem més. Que no. Sí, que ara mateix... No dic ara, dic per si ens quedem per aquí. Vale. Hòstia. Xio, dona un pico. Espera. No tinc ni... Té. Ah, sí, sí que tinc fusta. Té. No, però el que vull és pedra. Té. Poso la crafting table. Nope. Me tiro. Espera, no. I jo anem a mirar per aquí a veure què hi ha. Un moment, No hi ha zombis, tio. Que raro. Oh, ole, quant de ferro. Sí o no? Sí. Ole, més ferro. Hi. Tenen problemes. 2 minuts i vaig a dir. He escoltat un esqueleton! Corren! Corren, suben. No más. No más. Ándele. Hòstia, Walter, pensava que eres un zombi. Ah! Aquí no hi ha res. Bueno, aquí podien aparèixer. Millor amb llum. La puta, és super profund, això. Como el... Sí, és molt profund. Sí. És molt profund. Hit the desert. Soc imbècil, quasi moro. Sufocate Tinawal? Sí. Un clàssic en Minecraft. You are too intelligent. Bueno, no vinguis perquè no hi ha res. No, tampoc anava. Ui, 3 muslitos. Coman. Vale. Vale, he agafat l'horno, sí. Aquí. Menjar o... No, primer iron. Ah! Hit. Ai, quin Molt riure. benefici. Que raro. Hòstia, 2 esqueletos! En sèrio hem de seguir? Pues no sé, si volen tallem, el solucionem això. Vaya paus, tio. Hòstia, creeper! Ha spawnejat a la meva cara. Que aquí... Que hi ha 2 esqueletos darrere. Mort. Què fem? A veure, parem i... Ja portem els 20 minuts? Espera. Espera un moment, que m'estan trucant. Vale, pues tio, para. Bueno, pues deixem aquí el capítol 1. Segurament seguirem gravant ara, solucionarem això. Farem alguna manera de puntuació o alguna per les morts. I fins al següent episodi. Adeu. Adeu.